Neix a Mataró la cooperativa Som Mobilitat, la primera xarxa de mobilitat elèctrica compartida de Catalunya. Amb la intenció d'incidir en el model de mobilitat actual i fer-lo més sostenible, arrenca aquesta proposta a l'entorn de l'ús de vehicle compartit i l'energia verda. La primera prova es farà al barri de l'Havana de Mataró, on es crearà una comunitat de socis que compartiran els vehicles. A través d'una aplicació mòbil, els socis podran fer la reserva del cotxe, la bici o la moto en funció de les seves necessitats. I com que la cooperativa és sense ànim de lucre, es pagarà per cada ús que es faci del vehicle a preu de cost i amb totes les despeses incloses: pàrquing, combustible, assegurança, manteniment i neteja. La intenció és que aquest model pugui expandir-se tant a la mateixa ciutat com a d'altres punts de Catalunya. Llavors nosaltres el que volem és enxarxar la gent que tenim ganes de fer una mobilitat més sostenible per poder donar-los serveis i productes per millorar la seva mobilitat. El primer servei que volem oferir és un servei de car sharing, de cotxe compartit elèctric per barris. I justament, com que som de Mataró, volem començar la prova pilot al barri de l'Havana, ficant 2 cotxes elèctrics que els veïns podrem compartir i podrem fer-lo servir quan el necessitem. El punt de partida inicial seran 2 vehicles, una flota que s'espera vagi creixent. En aquest sentit es plantegen diverses opcions, des de que un veí pugui comprar un cotxe i posar-lo a disposició dels altres quan no el necessiti, també que hi hagi l'opció de fer crowdfunding, és a dir, compres col·lectives o també de compres anticipades, on la persona tindrà dret a un nombre determinat de viatges en funció de la quantitat de diners que hagi posat inicialment. Volem fer que hi hagi les dues opcions, que un veí pugui comprar el cotxe i ficar-lo a disposició de la resta de veïns quan no el necessiti, llavors és el veí el que l'allibera, i també volem l'opció de fer crowdfunding, de fer compres col·lectives, o fer també compres anticipades, és a dir, que tu ficaràs 1.000 euros i tindràs dret a 30 usos del cotxe. Nosaltres la idea és treballar una mica amb l'ecosistema de Som Energia, Som Connexió, és a dir, són projectes cooperatius que neixen amb una visió social, on realment l'important no és guanyar diners, sinó que és incidir en la temàtica. En el nostre cas és la mobilitat i el que volem és una mobilitat més sostenible. Es calcula que els imports per cotxe seran de 4 euros l'hora o 30 euros el dia sencer, mentre que per ser soci de la cooperativa caldrà pagar una alta inicial de 10 euros. Aquesta és una iniciativa que s'engloba dins del moviment català de cooperatives de consum sense ànim de lucre, que van començar amb Som Energia i Som Connexió. La intenció dels promotors és reunir el màxim número de gent de cara a la constitució de la cooperativa que es porta a terme aquest cap de setmana.